Hi havia una vegada, fa molts i molts anys, en un poble molt llunyà d'Escòcia, una princesa que vivia en un castell. Li agradava dibuixar i llegir i mirar per la finestra, però sobretot li agradava la música. A dins del castell no li faltava de res. Fins i tot tenia una orquestra per ella sola. Quan volia escoltar música, li deia el director: «Josep, em toques una mica de música?» I en Josep es posava al capdavant de l'orquestra i la feia sonar. No s'hi estava pas malament dins del castell. La princesa tenia tot el que volia: música per escoltar, aquarel·les per pintar, llibres per llegir, menjar, llaminadures. Vivia tancada dins del castell i no necessitava sortir per res. Un dia, però, mentre mirava per la finestra, va sentir un ocellet que cantava. Era un ocell diferent dels que acostumaven a apropar-se al jardí del castell. Amb el seu cant feia unes notes que la princesa no havia sentit mai. A partir d'aquell dia, la princesa va començar a rumiar. I si fora del castell hi ha altres tipus de música? I si aquí tancada m'estic perdent músiques diferents? Un altre dia, mentre passejava pel jardí del castell, va sentir una cançó molt bonica que algú cantava a l'altra banda de la muralla. Aquella melodia la va acabar de decidir. Sí, sortiré del castell i aniré a conèixer les músiques que hi ha pel món.
Però el seu pare, rei i senyor del castell, no li feia cap gràcia que la princesa volgués sortir. Ella li deia: jo vull sortir d'aquest castell. I el seu pare responia: ah no, d'això res, filla meva, és molt perillós. Enlloc no estaràs tan bé com dins del castell. Aleshores, la princesa feia el que fan totes les princeses, que era anar a preguntar-li a la reina i senyora del castell, a la mare: ai, filla meva, enlloc no estaràs tan ben protegida com dintre del castell. No hi havia res a fer. No la deixaven sortir de cap manera. Aleshores ella, trista, compungida, anava a trobar en Josep, el director de l'orquestra, i li deia: Josep, que estic molt trista, pots tocar una melodia molt trista? Un dia, la princesa va decidir que ja n'hi havia prou d'estar tancada al castell. Tinc un pla per escapar-me. Baixaré les quadres, buscaré el meu cavall preferit, li posaré unes alforges amb una manta, una mica de menjar, una cantimplora i un barret. I aquesta nit, després de sopar, diré als meus pares que me'n vaig a dormir, però el que faré serà baixar les quadres, deslligar el cavall i sortir del castell. Si em podeu fer un acord de trompes, veureu que res no pot fallar. Va estar nerviosa tota la tarda, però finalment, quan va arribar la nit, va posar en marxa el seu pla. Només hi havia una cosa
que no sortia tal com ell havia previst. S'havia posat a ploure i el vent bufava tan fort que feia por. Molta por no em feu, Ara veureu quina por que feia aquest vent. Però això no la va aturar. La princesa va muntar el cavall i va galopar a tota pastilla. La tempesta era ferotge, queien llamps per tot arreu. Era com si els violins de l'orquestra fessin notes agudes sense parar, com si les flautes i les trompetes s'haguessin tornat boges. Els trons sonaven com les timbales. Ella corria i corria amb el seu cavall. Res no la faria aturar. Estava xopa de cap a peus, però per dintre seu cantava sense parar. Jo ja he sortit d'aquest. El cavall es va aturar davant d'una casa de fusta perduda al vell mig del bosc. Encara plovia una mica i la nit era fosca com la gola d'un llop. Però la princesa estava contenta. Per fi havia sortit del castell. De sobte, la porta de la casa es va obrir. Una, dos i tres. Uf! Es va obrir la porta i va sortir una velleta amb un fanalet que va dir: Qui hi ha? Qui és a aquestes hores? Ui! Si és una princesa xopa de cap a peus. Vine, vine. Entrem a casa i escalfa't una mica a la llar de foc. La princesa no ho tenia gaire clar, no? Allò d'entrar a casa a la velleta. Va fer unes passes, una mica esporuguida, i just quan va posar el peu dintre de la casa, la princesa va sentir que la música sonava per tots els racons d'aquella casa. A la vora del flors, al prestatge, a les bigues de fusta, als testos on hi havia plantadament i romaní, a la cuina plena de plats de ceràmica i gots de vidre gruixut. De què et sorprens? Va dir la velleta. De la música? Va dir la princesa. Mai no havia sentit una música com aquesta. D'on surt? On s'amaga l'orquestra? Ah, la música.
Jo ja no la sento, ja hi estic acostumada. Com? O si estic sentint violins? Mira, princesa xopa de capapeus, totes les coses tenen música. El que passa és que amb el temps ens n'oblidem d'escoltar-les. Tu, com que ets nova en aquesta casa, encara la sents, però si t'hi quedes uns dies, deixaràs de sentir-la. Vol dir, senyora, que això és veritat? I tant que és veritat! Que no has sentit música quan venies amb el cavall, a tota pastilla, enmig dels llamps i trons? Sí, és veritat. Hi havia violins i trompetes i molt de ritme. Ho veus? Jo no t'enganyo pas. Estàs sentint la música de les coses. La princesa no se'n sabia venir. Quina meravella! Es va trobar un gatet que badallava i s'aspirava per al foc i sense adonar-se es va anar quedant dormida i la música es va anar apagant a poc a poc, a poc a poc, a poc a poc. L'endemà al matí, la velleta va despertar la princesa, que seguia dormint a terra al costat del gatet, a la llar de foc. Vinga, princeseta, amunt, que ja és de dia. La princesa es va desmandrar i va dir: oh, si encara sento música? Oh, i més que en sentiràs, va dir la velleta. Juntes van sortir al balcó del darrere. Des d'allà es veia la muntanya, el riu, el bosc de salzes i el sol que començava a alçar-se per sobre de tota la natura. La princesa no s'ho podia creure. Estava sentint la música de les muntanyes, la música dels prats, dels arbres, dels ocells, dels animalons del bosc. Estava sentint la música de la natura. Com és possible? Li va preguntar a la senyora Velleta. En totes les coses hi ha música. Ja t'ho vaig dir i no em vas creure. Tu has après a escoltar-la. Tant de bo no perdis mai aquest poder. Un poder? Tinc un poder, va dir la princesa. I tant que tens un poder. I ara hauries de tornar al castell. Que els teus pares deuen estar molt preocupats. Ahir al vespre els vaig enviar un colom missatger per dir-los que estiguessin tranquils, que estaves aquí amb mi. Com? Va dir la princesa. Tu coneixes els meus pares? I envies coloms missatgers? En realitat no era un colom, era un corb, lleig, negre, però me l'estimo molt. I ells m'han enviat una resposta.
Has de tornar al castell ràpidament perquè t'hi espera una sorpresa. Una sorpresa? Al castell? Sí, afanya't, vinga, munta el cavall i a córrer, que tothom t'està esperant. Agafeu el cavall. La princesa va arribar al castell i es va quedar de pedra. Estava tot engalanat, guarnit fins la torre més alta i ple de banderes i estendards de colors. Semblava ben bé que s'hi volgués celebrar una gran festa. La porta de la muralla estava oberta de l'acabat i hi havia gent per tot arreu. Ella va entrar muntada dalt del seu cavall i centenars de persones aplaudien i llançaven serpentines i confeti als quatre vents. La princesa no entenia res. Què estava passant? Dalt les escales hi havia esperant-la el seu pare i la seva mare. Estimada filla, la teva mare i jo ja sabíem que tenies un pla per sortir del castell i descobrir com és el món allà fora. Per això vam deixar que t'enduguessis el cavall que et portaria fins a casa la nostra amiga, la velleta del bosc. El que no esperàvem era que sortiries igualment amb el xàfec que queia. Ets molt valenta. Ni la tempesta no va aconseguir que et fessis enrere. Has superat la prova de les princeses. Has pres una decisió. L'has dut a terme i has superat tots els impediments i és hora de celebrar-ho. Estimadíssim poble, la nostra filleta s'ha fet gran. Que comencin les festes en honor de la princesa. La princesa estava amb la boca oberta. Què havia passat? Aquella aventura estava tota preparada. Era una prova de fer-se gran. Entremig de la gentada va veure que hi havia la velleta del bosc que se li apropava. Felicitats, princesa xopa de capapeus. T'has fet gran i tothom ho celebra. Felicitats! Però, i el meu poder? Va dir la princesa. El poder de sentir la música de les coses. Em pensava que la festa era per celebrar això. Ui, no pas, princesa, no. El teu poder de sentir la música de les coses és teu i només teu. Els altres no han de fer res. De fet, tothom pot sentir la música de les coses, però a vegades se'ns oblida i ens tornem una mica sords. Ara, disfruta de la festa i digue'm, quina música estàs escoltant?